El forat de la capa d'ozó es produeix als pols, però t'has preguntat alguna vegada per què? Un estudi de 2012 va identificar el magnetisme com un dels múltiples responsables. D'una banda, l'ozó és diamagnètic. Això significa que en presència d'un camp magnètic extern com el de la Terra, l'ozó crearà un camp magnètic en la direcció oposada. Els camps amb direccions oposades actuen com dos imants enfrontats pel mateix pol, es repel·len. Així, l'ozó es mou cap a aquelles zones on la intensitat del camp extern és mínima, les equatorials. D'altra banda, les substàncies que reaccionen amb l'ozó, eliminant-lo de l'atmosfera, són paramagnètiques. En aquest cas, l'àtom o molècula sí que genera el seu propi camp magnètic, el qual tendirà a alinear-se amb el de la Terra. Llavors, com imants enfrontats per pols oposats, els camps s'atrauran entre si. Això provoca un moviment cap als punts on la intensitat del camp terrestre és màxima, les latituds polars. Recopilant, l'ozó es desplaça cap a l'equador, el que ja de per si implicarà una menor concentració d'O3 als pols. A la vegada, les espècies contaminants es dirigeixen cap als pols, activant els cicles destructius d'ozó que el reduiran encara més. I per això,